Ara ja sabem les baixes més o menys, crec que no hi ha cap novetat amb el que vas dir. Com tens la plantilla i també m'agradaria que expliquis com preveus que hi hagi el retorn d'aquestes jugadores, sobretot la Magalí o la Misha, que no sabem molt bé quan poden tornar. Val. A veure, tenim la que torna abans és Ainhoa López, que no ens arriba pel partit de dissabte per un tema de risc de relació. Llavors, com que aquest risc de relació seria fatal, el que farem és estar ja entrenant quasi amb l'equip, s'està posant amb intensitat, però no participarà. Després tenim Magalí Mendi, que va amb una progressió de que cada vegada està fent més coses de pista, però de moment sense oposició. Per tant, encara falta una miqueta. Estem en coordinació amb el seu preparador físic a França, coordinat amb el nostre, amb el metge d'ella coordinat amb la nostra, i en poc temps posarem una data o un plaç. És a dir, d'aquí poc ens posarem un objectiu tots plegats perquè sapiguem el dia en el que podem comptar amb ella per retornar a jugar. Val? Nosaltres a poc en els entrenaments ja l'anem posant, que passa que com que porta tant de temps hem d'anar en compte. Tenim la Morgan Berge, que està a punt d'arribar, en principi la setmana que ve. Hem estat lluitant perquè arribi aquesta setmana i finalment sembla que no la tindrem aquí fins la setmana que ve. I després la Mitchell ens arribaria per principis d'octubre, que seria pel partit a casa contra el Barça. Més coses? Clar, he comptat 5 baixes. Amb l'Airati són 5 baixes. Anireu amb 7 jugadors de la primera plantilla, no sé si suposo que vindrà algú més. És molt difícil. És molt difícil, però hem d'encarar el partit sòlides a nivell mental, que és el més important en un pavelló com és Saragossa, en un ambient com el d'allà, amb un equip que té uns mecanismes i uns automatismes agafats de més d'una temporada seguida, amb gent que és un bloc que porta anys jugant junta. Per tant, tot allò que nosaltres estem començant a construir ara, elles ho porten fet, és a dir, que el partit és complicat. Intentarem fer el possible per no perdre-li la cara al partit, i si tenim un bon encert davant, perquè a més el que sí que estem aconseguint davant és una mica de sintonia, ens falta solidesa darrere, i amb això és el que hem de lluitar, de no perdre-li la cara al partit, i si tinguéssim l'oportunitat, doncs encarar la victòria, no? Però sobretot fer un partit sèrio, el més sostingut possible en quant a intensitat i concentració, i no deixar-se anar mai, no? Et frustra haver d'anar a Saragossa sabent que és tan i tan difícil i ser dormir? Em frustra si no em situo. És a dir, quan jo vaig preguntar per la pretemporada i vaig saber els condicionants de la pretemporada, crec que jo era l'única persona realista en aquell moment de dir, però és que amb això al principi de temporada és molt difícil. I si a més et trobes que per sorteig aquest principi de temporada et toquen equips com els que ens han tocat, aleshores és tocar de peus a terra i no voler aspirar a coses per les quals no estem a punt. És a dir, jo no estic renunciant a la victòria, a fer un bon partit, a competir i anar allà al 100%, però al 100% de la nostra realitat d'ara mateix. I aquí és on ens hem d'enfocar tots, és a dir, ens hem de posar de peus a terra, saber que l'equip s'està construint, que falten moltes peces, que portem molt poc temps juntes i que hem de donar el màxim del que hem pogut treballar. Amb què quedes d'aquesta pretemporada i aquest estatge que heu fet a Santa Coloma, amb aquests 2 partits? Què creus que ha de mostrar l'equip el dissabte a Saragossa per sumar la victòria, per anunciar la victòria? I a part de què necessita l'equip per guanyar a Saragossa, que ha demostrat la seva millor versió, d'aquesta pretemporada, amb què et quedaries? Quina és la part que destacaries més? Tot i que ha sigut complicat perquè és veritat que els jugadors han anat arribant a poc a poc i encara falta incorporacions. Amb què em quedo? Amb l'esforç constant de totes elles a treballar cada dia. És a dir, hem sigut dies de poca gent, hem sigut dies de poques sèniors però moltes
de cantera, hem sigut dies en els quals hem hagut de controlar càrregues perquè no passessin aquests accidents doncs, que fan que hi hagin lesions, i sempre l'actitud de treball de les jugadores està sent molt bona. Aleshores, per mi em quedo amb això, en el que s'està fent no podem controlar quantes som ni quina quantitat de joc col·lectiu hem pogut crear, però sí el treball i l'esforç i l'actitud. I això el dia de Tordera i el dia del Montpellier, que són els 2 amistosos que hem fet, sabem la càrrega de cames que portaven les jugadores. Jo sé com costa jugar en una pretemporada en la qual estàs posant càrrega de treball en aquelles cames i no arribes on hauries d'arribar i on mentalment vols arribar. Llavors, jo estic contenta amb el treball de l'equip, estic contenta amb les poques coses que hem pogut posar, però ens quedem curts per afrontar aquest principi de temporada amb les condicions de dir vas segur i sòlid. No vas segur i sòlid, però vas a intentar millorar la versió que tens. Jo vull preguntar quines jugadores vinculades vas cap a Saragossa? Ens emportem a la Mama, a la Lala i a l'Aina. De cas al Saragossa, quin rival t'esperes? Si pots fer una mica d'anàlisi del que esperes trobar-te el dissabte de l'equip rival. Bueno, a Saragossa tenim partits de pretemporada seus i la veritat és que el joc no està a l'alçada d'una pretemporada, és a dir, estan amb un ritme molt alt, amb una conjunció important, les jugadores venen com molt rodades de l'estiu i del joc col·lectiu i per tant jo espero un ritme molt alt de partit per part seva. El que no sé si s'esperaran que nosaltres també el posem en determinats moments i nosaltres intentarem posar molta duresa en el contacte per treure'ls de la zona de confort perquè no puguin moure tan bé la pilota i després un ambient doncs, molt potent perquè és el primer partit de Lliga, perquè se juga allà, perquè Saragossa ja fa 1 o 2 temporades que està augmentant doncs, tota aquesta pressió del camp i res, un partit dur i difícil mentalment. Sobretot hem d'estar molt sòlides mentalment i no perdre-li la cara al partit. A veure, sí, dissabte debutes com a primer entrenador oficialment, alguna sensació especial? Bueno, sensació d'il·lusió, d'un passet més dins de les meves experiències amb tot això, com ha estat siguent doncs, el primer entrenament, el primer no sé què, tot una miqueta més, i bueno, uns certs nervis que penso que són bons i són macos de sentir i ja està, i intentar ajudar l'equip al màxim i sobretot tenir-nos a tots mentalment preparats per lo que ens ve el dissabte allà a Saragossa. La sensació que tens del fet de ser entrenadora de viure des de fora i el que tenies com a jugadora, afrontes diferent aquest partit, el fet de no poder, la impotència de no poder estar dins i poder no poder ajudar les jugadores en aquest sentit, però sí poder-ho fer des de fora. Bueno, per sort ja fa anys que estic més a fora que dins i tot aquest procés ja el vaig viure, segurament els primers anys el vius pitjor i després a mesura que ja el ser segona entrenadora, fisioterapeuta i tots els anys següents ja et va col·locant i vius el partit d'una altra manera. Aquest any potser tinc més incidència en els partits que altres anys, no? Siguent fisioterapeuta o siguent segona, doncs ajudes, complementes, però siguent primera entrenadora segurament doncs tinc encara, he augmentat aquesta participació, per tant doncs em sentiré una miqueta més partícip de tot el que passi, no?